el tema és si la intel·ligència artificial és una amenaça per la humanitat o no. I avui ens trobem a Can Saleta per celebrar la fase final de la Lliga de Debat. Jo estava a favor de que la intel·ligència artificial és una amenaça per la societat i ho he enfocat des d'un punt de vista psicològic. Parlar en públic és una cosa que és molt difícil, no gaire gent acostuma a sortir-se'n perquè realment fa por que des de l'escola ja pugueu fer aquest tipus d'activitats, que el que heu de fer és argumentar, parlar en públic, intentar fer una cosa que al final fareu tota la vostra vida en més o menys mesura, per tant crec que és molt positiu. Un cop acabat el debat em sento molt bé, però també he de dir que a l'hora de fer-ho estava bastant nerviosa. Sí, la Lliga de Debat, de fet, és una idea que promou a Xarxa Vives d'Universitats. Crec que està molt bé que pugueu debatre sobre un tema que és polèmic, que té molts arguments en contra i també molts arguments a favor i que realment se'n parla. No és un tema antic, és un tema totalment actual. Promou el que és, per exemple, la recerca, perquè has de buscar tot el que són arguments, contraarguments, pensant-les en el que et poden dir l'equip rival i en què pots tu contestar. Jo m'he basat en tres arguments, però el principal era de que com t'afecta psicològicament el fet de que la intel·ligència artificial pugui reemplaçar la teva feina. Home, ha estat una experiència fantàstica. Jo penso que com a espècie, des de que som el que som, la competència oral, la comunicació és eterna. Jo penso que són competències que ens serveixen per la vida. Sí, un dels meus arguments és que la intel·ligència artificial no és una amenaça, sinó que és una eina d'ajut per als professionals de la salut. Al final sempre hi ha una persona que es necessita que estigui al darrere, que estigui supervisant totes aquestes tecnologies, perquè una màquina pot escriure una notícia. Estic molt content de com ha anat el debat, perquè veig que tant els que estaven en contra com a favor, sembla que la variable d'eliminar el professorat encara no, ho penseu com a alumnes, no? I en el periodisme no només s'ha de fer aquest anàlisi pur i dur, sinó que també ha d'haver doncs, una persona al darrere que pugui analitzar aquestes dades i que les pugui transmetre i en el llenguatge adequat a les persones o al target al qual es dirigeix.